L'Escola de Patinatge Artístic de Sant Cugat ha fet 45 anys i per aquest motiu avui a la contraportada volem convidar la seva presidenta i també impulsora, Cristina Muñoz, per fer un repàs d'aquesta trajectòria d'aquests 45 anys d'història, saber més sobre aquest esport i també, lògicament, felicitar-vos, Cristina, a tu i a tot el club per aquests anys. Felicitats. Moltíssimes gràcies. Què representa per vosaltres fer 45 anys i sobretot per tu com a impulsora del club? Bé, és important, és que som més que un club, és que som una institució, ja portem tants anys aquí, hem patit tantíssim, des de l'any 77 que vam començar, que vam fer el primer festival a la pista Méndez, que era una pista que, descoberta, que tenia les esquerdes i no tenia megafonia, i bueno, va ser tot un acte heroic, no?, poder començar a tirar el club endavant i bueno, fins aquí hem arribat, sembla mentida, perquè a mi no em sembla que hagin sigut 45 anys, saps? Em dono compte quan veig les noies, les mames, que em venen i em parlen, em diuen, te recordes a mi, jo vaig sortir d'aquí festival, tenia 8 anys i ara... I dic, ostres, sí que ha passat el temps, no? Perquè a casa dels altres sembla que passa més ràpid el temps. I sí, realment són 45 anys, eh? El diumenge vau fer el festival, tenim bastament aquí les imatges, són imatges d'Albert Canalejo, tots a dir aquestes fotografies. Vau fer un festival des de les més petites i els més petits fins als veterans. Es van entregar també medalles a totes aquelles persones que portaven 10 anys ja també en el club. Com vas viure aquest festival? Perquè clar, hem viscut uns temps de pandèmia on no s'han pogut fer aquests festivals, però ara tornem. Ai, sí, tenia moltes ganes, tenia molta il·lusió. Feia 3 anys que no fèiem un festival o que no actuàvem davant de públic, perquè inclús quan hem fet una petita competició ha sigut sense públic, i el patinatge no és així, el festival és pels pares. En realitat el preparem pels pares, per les famílies, pels avis, per les expatinadores que han estat en el nostre club. I la veritat és que tenia moltes ganes, ho vam fer amb molta il·lusió, amb molts nervis, perquè feia 3 anys que no ho fèiem i havíem perdut una miqueta el ritme i hi havia coses que se'ns escapaven, i volíem fer-ho tot perfecte, però déu-n'hi-do el bé que va sortir. Com ho van viure les patinadores? Ai, uns nervis, unes ganes, una il·lusió de posar-se els seus trajes, de fer aquell... Bueno, tot. Fantàstic. La veritat és que és un esforç que ningú sap, eh? Per darrere, esforç de, no dels entrenadors només, de les nenes, de les famílies, de tothom, eh? És un esforç, però quan ho veus, dius, val la pena. Com va néixer i per què va néixer l'Escola de Patinatge, Cristina? En quin moment dius Sant Cugat necessita una escola de patinatge artístic? De fet, no vaig ser jo la que ho va decidir, perquè jo era molt joveneta, clar, jo tenia 16 anys aleshores, i jo patinava a Cerdanyola. I va ser el president del hockey que em va venir i em va dir, escolta nena, tu per què no els ensenyes a fer això que estàs aprenent? I jo vaig dir, doncs sí, a mi m'agrada ensenyar també, jo soc professora, no? I vam començar amb 4 nenes, allà a fer cosetes, de seguida es va començar a venir gent, de seguida vam ja poder fundar el club, i el meu pare, en pau descansi, va ser el primer president. El que va tirar endavant amb la federació, amb els estatuts, amb tot, i m'ho va posar en marxa, i jo després ho he seguit endavant, amb l'ajuda de tota la meva família, perquè aquí estem implicats tots, amics, família, hi ha gent que encara m'ajuden i no tenen ningú patinant ja, i encara m'estan ajudant, quan saben que hi ha festival, quan saben que hi ha coses, sempre s'acosta, ei, vinga a fer-te un cop de mà. Vull dir que és que som com una família gegant. Quan vas començar tu a patinar? Jo vaig començar, no era massa petita, no? Perquè per patinar s'ha de començar als 4 o 5 anys, jo vaig començar als 11 anys. Amb totes les meves germanes i germans, i la meva mare es va comprar patins a tots i va dir, mira, això és molt divertit, proveu-lo, i vaja que si ens va agradar, hem estat tots en competició. L'any 1977 decidiu formar aquesta escola de patinatge artístic aquí a Sant Cugat, han passat 45 anys, com ha evolucionat el club? Doncs hem tingut de tot, hem tingut, com tots els clubs, tots els clubs fan amunt i avall, hem tingut èpoques de tenir patinadors i patinadores a nivell molt alt, a nivell internacional. Entrenava, de fet, jo tenia les claus del pavelló, imagina quines èpoques, jo tenia les claus, anava a les 6 del matí, quan sortia una mica el sol, perquè no podia obrir les llums, perquè ja es gastaven molt, entrenàvem de 6 a 8 i mitja del matí, després agafava les nenes, les portava corrents al col·le, les deixava, després entrenàvem a migdia en una pista descoberta, o sigui, dinàvem a la pista, després les tardes, els dissabtes, els diumenges, que necessites moltes hores, la patinatge és un esport de tècnica, igual que la rítmica o la gimnàstica artística, i necessita moltíssimes hores. I quan hem tingut aquestes hores, hem tingut patinadors, patinadores d'alt nivell. Ara no podem, per què? Perquè no tenim aquestes hores. És normal, Sant Cugat té tantíssima gent fent esport que han de repartir els horaris dels pavellons.
si tinguéssim més hores, podríem arribar més lluny, però no em queixo, perquè amb les poques que tenim, traiem, les rentabilitzem tant com per col·locar nenes a pòdiums a totes les competicions que anem. Aquest any que ha canviat el reglament, han fet tot nou, ens hem adaptat estupendament bé i estem tenint una quantitat de bons resultats que estic sorpresa. Vull dir, està anant força bé aquesta temporada. La Cristina m'ha explicat abans de començar que la temporada del patinatge artístic va de gener a desembre. Per tant, vosaltres esteu en plena temporada, eh? Sí, en plena temporada. A finals de juliol tenim les últimes competicions, pararem a l'agost, el 15 de setembre tornem a tenir competicions, o sigui que anem una mica al revés dels altres esports, però és que és així, no sabem per què, però funcionem així. En quina situació es troba el club? Bé, estem força bé. Vam superar el temps de la pandèmia amb molta por perquè vam dir que se'ns donava de baixa a tothom, no podem entrenar. Entrenàvem a l'aire lliure, sense patins, ens reuníem en un parc per fer treball de condició física, sense patins, fèiem les coreografies caminant, sense patins, o sigui, agafàvem un tros de Torre Blanca, no? Es posàvem allà uns conos perquè la gent no passés, i nosaltres anàvem, posàvem la música i anàvem com si anéssim patinant, però treballant les coreografies sense patins. Mira el nivell d'afició que tenim, no? I les nenes venien. I havent-hi superat això, ja està. L'escola segueix endavant, no puc agafar més gent perquè no m'hi caben, perquè els grups són limitats, no puc posar tants que no puguem patinar o que no puguin fer els seus programes, els han de fer d'una en una, durant dos minuts i alguna cosa cada programa, en una hora pots fer X programes, si poso el doble de nenes no podran fer-ho, per tant, aprofitem al màxim la instal·lació, posem el màxim de nenes que ens hi caben i de nens, però més no puc agafar, amb la qual tinc una llista d'espera, quan se'm dona de baixar una, truco la següent que està en llista d'espera. Quantes patinadores? Patinadors teniu actualment? Ara actualment som 140 i ja et dic, tinc llista d'espera d'unes 15 persones esperant per entrar, que ja sé que al final, ara quan acabem el curs al juny, algunes donaran de baixa perquè se'n van a viure fora o se'n van a estudiar fora o pel motiu que sigui, llavors podré agafar gent que tinc en llista d'espera, però no puc obrir la inscripció i que se m'apunti tothom que vulgui perquè no hi cabem. En el festival vam veure majoritàriament nenes. També hi haurà algun nen. Aviam, dels 140, 3 són nens. Que, aviam, alguns són fills de patinadores, el qual és el més normal del món, i els altres realment són que tenen afició per aquest esport. Veient, preparant aquesta entrevista, mirava la vostra web i hi ha hagut una notícia que m'ha agradat moltíssim, que és la patinadora més jove del club, una nena d'un any i mig en patins. Sí, a veure, de fet és filla de la coreògrafa, per tant, quan va poder caminar bé, ja li havíem regalat uns patins petitoníssims i ja la vam posar a patinar amb un any i mig. I abans sí, de córrer, deia, abans de córrer, patina. Sí, sí, no sabia córrer encara, perquè als nens s'hi costa, córrer, però patinar ja s'aguantava i quan que ella s'aixecava ja soleta, no volia que l'ajudessin i vol anar soleta i sí, i ara patina, bueno, ha sortit al festival estupendament. Clar, perquè a partir de quina edat és recomanable començar a fer el patinatge artístic? Vèiem en el festival, ho deies, nenes molt petites. Sí, poden començar entre els 3 i els 4 anys. És més un problema d'adaptar-se al medi, no? A que el terra és de parquet i fa soroll amb els patins, a que els papàs estan lluny, a que es separen dels papàs. Si fan una adaptació correcta, com quan es porten a la guarderia, que s'acostumen els entrenadors, perquè en patins són molt alts i que això els fa molt respecte. Un cop que han superat aquesta fase, poden patinar des de l'edat que vulguin. I el patinar com ho porten? Perquè, clar, nens i nenes de 3-4 anys sobre patins, s'adapten bé? Sí, aviam, els petitons el que fan és que juguen. Ells no venen a preparar una competició, venen a jugar. Anem a jugar, que som els dàlmates. Han sortit vestits de dàlmates. Ara farem com gossets, ara ens aixupirem com si fossin un gosset, ara aixequem la cama. Ells juguen, ells no venen a aprendre a patinar, venen a jugar, ells s'ho passen bomba. Qui pot fer patinatge artístic? S'ha de tenir alguna condició especial? Tothom pot fer patinatge artístic? Tothom pot fer patinatge artístic, però es necessiten unes molt bones qualitats per arribar molt alt. El patinatge artístic requereix que la persona sigui no molt alta, flexible, àgil, que tingui valor, que no sigui peruga, que sigui valenta, perquè implica moltes caigudes, moltes situacions de risc. Elles ja aprenen a caure mentre que estan entrenant, no és com una persona que comença el primer dia i cau d'esquena, es pica mal cap al terra, elles mai, ja saben quan cauen com ho han de fer, però es necessiten unes certes qualitats. Això no vol dir que no pugui patinar tothom que vulgui. Nosaltres no ho fem, com altres clubs que em consta que ho fan, no fem càstings. Aviam com és aquesta nena, una nena grassoneta, jo no l'agafem, no. Siguis com siguis, tens dret a patinar i a disfrutar. Arribaràs més lluny o menys, arribaràs lluny d'Espanya o no,
no és important per nosaltres. Per nosaltres l'important és que tothom que vulgui patinar pugui, tingui l'edat que tingui. Ja veus que també se'ns apunta a les veteranes, de tant en tant en venen, patinen, munten el seu número, les conviden a molts festivals. Aquí les tenim, les veteranes, sí, que van fer una coreografia de James Bond. Una de James Bond i després una altra de Star Wars, també. Van fer dues coreografies que se'l preparen elles, ho corren elles, ho treballen i molt bé. I les conviden a molts festivals, a altres clubs, perquè els fa molta gràcia veure que aquestes senyores estan en plena forma i poden patinar i són un bon exemple per molta gent. I han obert els ulls a molta gent en el sentit de dir, t'agrada fer aquest esport? El pots fer? No és un esport de nenes petites. Tu, si t'ha agradat patinar sempre, ho pots fer. Ja començar més gran és una mica més difícil, perquè la gent gran tenim por de, si em caigui amb lesió i no puc anar a treballar, però elles, com que ho tenen de tota la vida, no els hi costa i fan dintre de les seves capacitats el que poden. I la veritat és que és un èxit rotund. Nosaltres, quan anem a un festival i surten les veteranes, és un èxit. Quan fem una competició que la fem específicament de veteranes, venen d'altres clubs i fan una competició entre elles, bueno, és el més exitós que pot haver-hi, perquè les nenes ja estem acostumades a veure-les, però saps, les senyores que tenim de 50 i alguna cosa, vull dir, són senyores, senyores, amb càrregues familiars, amb la feina, amb tot, però si agrada patinar, si encanta, i aquí les tenim. Hi ha bons clubs, hi ha aquí a Catalunya, de patinatge artístic? De fet, Catalunya és la cuna del patinatge, del hockey i del patinatge, és la cuna. A partir d'aquí s'ha anat estenent, i ara a tota Espanya n'hi ha clubs bons, importants, però a Catalunya tenim clubs a tots els pobles, i a pobles que en tenen dos, tres. Em deies abans també de començar que no, és un esport, però no és un esport olímpic. No ho hem aconseguit. Quan l'Olimpiada de Barcelona, que en Samaranch, el senyor Samaranch ho va intentar, a més no pogué, i no ho vam aconseguir. I ara serà més difícil, clar, perquè ara ja no tenim el seu recolzament. I l'argument és que ja n'hi ha patinatge de gel, igual que n'hi ha hockey gel, no cap, ni cap el patinatge de rodes ni el hockey rodes. Bueno, algun dia potser canvia això perquè els esports olímpics van canviant i no perdem l'esperança, sobretot perquè a Catalunya tenim campions del món. Tenim molts campions del món, campiones del món, en show, hi ha moltes modalitats, som els millors. Anem a parlar ja de competició. Quins són els objectius de cara a aquesta temporada, Cristina? Bueno, estem intentant participar en, amb el nou sistema de competició, intentar col·locar nenes, hem de fer diverses competicions i dintre del rànquing quedar el més amunt possible per aconseguir anar al campionat de Catalunya. Quan se celebra aquest campionat? A finals d'any es farà, quan s'acabi el rànquing, quan s'acabi tot. On entreneu actualment? Estem al pavelló de la Rambla del Celler, que li diem el pavelló 2, i a la Guinardera, que és un pavelló cobert que és molt adequat per patinatge perquè és molt, molt, molt ampli, és molt més ampli d'una pista normal. Les pistes normals fan 20x40, aquí fa molt més, amb la qual cosa ens permet que quan una patinadora està fent el seu programa dintre del límit de 20x40, les altres no s'han d'apartar, perquè sinó que poden estar fora, perquè hi ha un espai on podem seguir practicant, i això aquest any ens ha obert, bueno, el cel, perquè estem entrenant estupendament bé en aquest pavelló. Doncs, Cristina, estem avui aquí per celebrar aquests 45 anys del Club de Patinatge Artístic de Sant Cugat. No tots els clubs poden dir que han fet 45 anys, és tot un honor. Quins són els reptes de futur del club? Doncs seguir endavant, perquè aviam, jo em retiraré, però aquí està la meva filla, les meves patinadores, les meves monitores, això continuarà, continuarà. Patines encara, Cristina? Em poso els patins, que no vol dir que patini, perquè cada vegada em costa més, eh? Sembla mentida, espera, eh? És com anar en bicicleta, tu pots anar en bicicleta, però quan ets jove vas amb molta agilitat, després ja vas més tranquil, eh? Pedalant, allò un lloc pla, el patinatge passa igual, jo me'ls poso perquè m'és còmode, no?, per anar d'una punta a l'altra, així, però fer salts i això, ojo, eh? Doncs, Cristina Muñoz, presidenta i també impulsora d'aquesta Escola de Patinatge Artístic de Sant Cugat, moltíssimes gràcies, que pugueu celebrar molts més anys aquí a la ciutat, i esperem també que aquest final de temporada puguem veure aquestes noies santcugatenques en algun podi d'alguna competició que s'hagi aquí. Segur que sí, segur que sí. I estàs convidada per explicar-nos com ha anat aquesta temporada. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Nosaltres arribem aquí a la contraportada d'avui. Moltes gràcies i fins la propera.